Aquest serà el plató improvisat d'avui per fer el programa amb l'alcalde. Hem volgut fer aquest programa amb el portaveu de la nostra ciutat a diferents cafeteries de diferents barris. Per què? Doncs perquè és un entorn de conversa, un lloc on es parla de tot i on es volen arreglar moltes coses. Avui som al barri de Can Tossell, concretament al bar Los Jardines. Quina és la idea? Doncs fer un cafè amb l'alcalde, preguntar-li sobre qüestions de la política social actual de la nostra ciutat i també, i sobretot, traslladar-li les vostres preguntes, les vostres inquietuds, les vostres preocupacions. Avui ho farem a través del que li ha arribat personalment a través del seu Facebook i el seu Twitter, però normalment ho farem a través del nostre correu electrònic. El nostre programa té aquest correu electrònic, amlalcalde@terrassa.cat. És allà on podeu dirigir les vostres preguntes, tots aquells temes que vulgueu fer arribar a l'alcalde. Nosaltres ho farem amb la mida del que sigui possible durant aquests 25 minuts que dura el programa. Bon dia. Hola. ¿Qué tal? ¿Qué tal? Muy bien. ¿Este es tu bar, este? Bueno, este es el bar de Desplay La Fábrica. Muy bien, ¿no? Está muy bien. Chulo, ¿no? ¿Cuánto hace que lo tienes? Un mes. Un mes. ¿Y funciona bien o qué? Sí, muy bien, porque hay un camarero que es una... Hay un camarero muy bueno. Muy guapo y muy apañado. Muy bien. Pues nada, esto es lo que se tiene que hacer, ¿no? Dar oportunidades a los jóvenes del barrio también. Sí, bueno, a ver si funciona y se pueden dar más. De momento tenemos una y luego iremos subiendo. Muy bien. Sí, la gran mayoría han pasado ya desde infants por el Esplai. Luego a joves y al final pues se les ayuda a conseguir un trabajo. Pero claro, no se le puede dar trabajo a todo el mundo desde aquí. Claro, no. Pero por ahí se empieza, hay un montón de comercios cerrados. Es cuestión de que funcione uno, luego otro. Y se animen los demás, claro. Y es un efecto dominó, pero bueno, es muy difícil. Sisplau, un tallat descafeinat. Jo un cafè sol. Merci. Sí, bueno, que vaya bien, ¿eh? Adiós. Què tal? Com estàs? Molt bé. I tu? Molt bé. Sí? Em sembla que aquesta setmana has canviat el lloc de treball, no? Una mica? Sí, és a dir, has traslladat tot el teu despatx de l'Ajuntament cap als barris. Com ha anat això? Explica'm. Sí, bé, aquest és un dels compromisos que vaig expressar el dia del ple d'investidura, no? Que volia ser alcalde de tothom i per tothom, i això per mi doncs, vol dir estar al carrer, estar al costat de la gent, veure com viu la gent, què pensen de la ciutat, què pensen del seu barri, què es pot fer per millorar-lo, i això vol dir doncs, que durant una setmana al mes instal·laré tot el que és el meu despatx i el meu equip directe, això vol dir la secretària i la cap de gabinet, i estarem doncs, durant una setmana en aquell barri, això sobretot doncs, per veure quins problemes té, com viu la gent. Durant aquests dies doncs, vaig casa per casa, visito famílies, veig com viuen, vaig als bars, parlo amb la gent, vaig a les botigues, i una mica és això, no? Copsar el pols de la ciutat, perquè penso doncs, que les persones que ens dediquem a la política en aquest moment doncs, el que hem de fer és això, no? És estar al carrer, és escoltar la gent, perquè és la millor manera doncs, de veure la realitat i a partir d'aquí doncs, prendre decisions més adequades, no? Als temps que estem i a la realitat d'aquest moment tan difícil que estem. Jo imagino que també ha de ser molt diferent, eh? Del centre, que potser és quasi com un poble, no? Dels diferents barris que cadascú té el seu, exacte, el seu caràcter. Exacte, no? El centre d'alguna manera és l'aparador de la ciutat, és allò que es veu més, és allò que a vegades també llueix més, però la ciutat real, la Terrassa real, és una terrassa diversa i és la terrassa dels barris. I cada barri doncs, té els seus problemes, té les seves característiques i per això doncs, la millor manera doncs, de copsar aquesta terrassa real és ser-hi i estar al carrer. Clar. I sobretot doncs, que la gent et vegi com una persona normal, de carn i ossos, que et pugui tocar, que pugui parlar amb tu. Clar, més directe. I que no es vegi aquesta distància, aquest allunyament doncs, que tradicionalment doncs, hi ha entre la política i la ciutadania. I més en els temps que corren, no? En el qual doncs, hi ha casos de corrupció cada dia, en el qual doncs, per la tele tot el que veiem són insults, desqualificacions. Jo penso doncs, que els que ens dediquem a la política local, que és la trinxera, que és allò on estem a prop de la gent, hem d'expressar com som, no? I hem d'estar a prop de la gent. Clar que sí. Però jo m'he portat l'iPad perquè la idea és tot allò que t'arriba a través del Twitter i el Facebook, perquè és el primer programa, doncs farem una mica de comentaris del que has anat rebent, però bueno, la idea és això, que a través del nostre correu electrònic del programa la gent ens faci arribar les seves preguntes, les seves inquietuds, les seves preocupacions, no? Més directes. Però bueno, fem una repassada
els tuits, tu normalment quin volum durant la setmana, per exemple? Quants tuits reps? Depèn de la setmana, poden ser uns 40, 50, depèn també si he piulat o no, no? Si piules doncs també generes més debat, generes que la gent també aprofiti això per parlar altres temes, no? Fer altres preguntes, però depèn, però en general més o menys uns 40, 50. Uh-huh. Hi ha dies que igual en rebo 2 o 3, o hi ha dies que igual en rebo 15 o 20, depèn, no? Va variant temps en funció dels temes. I per contestar a tothom? Bueno, intento trobar el temps, és complicat, sí. I ja ho he dit alguna vegada, no? Quan arribo a casa a la nit, després de tota la jornada de treball, al carrer amb la gent, uh-huh, doncs després comença aquesta jornada 2.0, i això vol dir, doncs, bueno, estar davant de l'ordinador, no, moltes hores, uh-huh, i contestant, llavors, doncs, Facebook, els Facebooks, els Twitters, i tots els temes de les xarxes socials, escriure en el blog, no? Uh-huh. I això a vegades em porta, doncs, estar fins a les 2 o 3 del matí, doncs, davant de l'ordinador. Però s'ha de fer. Uh-huh. Això també és un camp, doncs, en el qual la gent també participa i en el qual, doncs, ens dediquem al servei públic també hi hem de ser, uh-huh, està clar. Repassem una miqueta. Mira, aquí veig un tuit del 23 d'abril, uh-huh, que diu: carrer Voluntaris Olímpics, des de Col·legi Carmel fins al semàfor carretera Mata de Pere, pista d'acceleració 010 i Guàrdia Urbana, avisats, Badens. Bueno, traduït una mica, seria això, no? Que el tram del carrer Voluntaris Olímpics des del Col·legi Carmel fins al semàfor de la carretera de Mata de Pere, doncs sembla una pista d'acceleració. Proposen que es posin badens per evitar, doncs, això, que els cotxes circulin tan ràpid. Què és el que vas contestar? Bé, quan rebo aquest tipus de tuits, bàsicament el que faig és parlar amb el servei de mobilitat, parlar amb la policia municipal, veure si realment, doncs, el que diu aquest ciutadà és cert. En aquest sentit, doncs, el que vam acordar amb els serveis corresponents va ser que anessin durant uns dies allà, que fessin controls de velocitat, i si realment, doncs, es veia que els cotxes anaven a més velocitat de la que tocava, doncs després, doncs, buscar algun tipus de solució. Tot i que em diuen que ja hi ha badens abans de l'escola Carmel i el semàfor del carrer de Mata de Pere, precisament, doncs, per reduir la velocitat. Mm. Però en aquest sentit, si veiem que hi ha algun problema real d'accés a velocitat, doncs prendrem les mesures oportunes, ja sigui pacificant el trànsit fent zones 30, com tenim a diferents barris de la ciutat, o buscant també algun tipus d'elements, no?, al carrer, que puguin fer reduir la velocitat. Això s'ha d'acabar d'estudiar, i evidentment, doncs, amb aquest tipus de tuits, si el ciutadà té raó i és un tema, doncs, de seguretat en el trànsit, doncs evidentment prendrem les mesures adequades. Molt bé, aquí hi ha un altre tuit que diu: bon dia, m'agradaria proposar-te que el 010 sigui un telèfon gratuït. Aquesta és una pregunta que em fan sovint, sí. I és veritat que telefònicament el 010 té un cost, i té un cost mínim, em sembla que són 0,28 cèntims de la trucada i 0,21 per minut, aproximadament, és un cost molt simbòlic, però també a tots els ciutadans que m'ho diuen els dic que per internet és gratuït. O sigui, tota la informació que genera el 010 està tota a internet, a través de la pàgina del terrassa.cat, allà hi ha un buscador i tots els ciutadans que, doncs, que vulguin poden adreçar-se allà i de forma ràpida i àgil trobaran tota la informació que vulguin. I de fet és un servei que està molt ben valorat pels ciutadans, aquest. I per tant jo animo tots els ciutadans, doncs, que per qualsevol informació respecte a la ciutat, doncs, que es connectin a internet. Si no tenen internet a casa poden anar a qualsevol biblioteca o centre cívic, hi ha punts d'accés públic, i allà, doncs, trobaran tota aquesta informació. A veure, què més tenim per aquí? Un altre tuit d'una persona que es queixa, diu: perquè cada vez más abandonados, ni podrá árboles, ni asfaltan los agujeros, y ahora ni luz. I un altre dia també diu: y sigue sin cortar los árboles del barrio, ni arreglar la calle, sino más bien malgastar el dinero en tontas reformas. Que sí, a vegades aquests tuits, clar, sí. El Twitter té 140 caràcters, i a vegades costa molt, no?, amb 140 caràcters resumir el que es vol dir i expressar el lloc exacte on hi ha aquestes incidències. En aquest cas, normalment el que els dic és que vagin al web municipal, allà hi ha un formulari, i allà poden especificar exactament aquest punt que diuen, que em sembla que era, si no recordo malament, era un carrer al barri de les Arenes, que em sembla que era unes qüestions de podes d'arbres, de manteniment general del carrer, que aquí en aquest sentit també ho vaig passar en el servei, ho hem estat mirant, i en principi, segons el que em deien, el servei corresponent no calia fer cap actuació, però de totes maneres li vaig dir que ho fes a través de la web i que si hi havia un tram concret del carrer o un arbre concret de davant de casa seva o que fos, per poder-lo detectar més, doncs que anessin a la web i a partir d'aquí, doncs, podíem fer l'arreglo. Quan les coses es resolen, la gent també t'ho comunica a través del Twitter o com funciona? Depèn, o sigui, ja costa més, eh? Ja, normalment quan es resol la gent ja s'oblida del tema. De la queixa. Si no es resol, insisteixen, però normalment, clar, a vegades sí, o moltes vegades em trobo persones pel carrer que m'han enviat algun Twitter o que m'han escrit en el Facebook i que em paren i que, bueno, parlen amb mi i després hi ha aquest feedback, no? Clar. Hi ha aquest retorn de les qüestions que em plantegen per les xarxes. Mm-hmm. Això m'hi trobo bastant, també. En el Facebook, que també això, t'arriben un munt de comentaris, doncs veiem un del 22 d'abril
d'un autònoma, que diu a Jordi Ballart, li diria que com a autònoma el dia a dia se hace dura, però ponemos toda nuestra fuerza de voluntad, nuestra profesionalidad, respeto y amor para que las personas disfruten de un espacio de bienestar y salud. Espero y deseo que sea también su lema, porque con la que cae el amor y el respeto es tan necesario como el respirar. És complicat, eh, el món dels autònoms, també ho dic per experiència, eh? És complicat, sí, i d'aquests missatges me'n trobo molts, hi ha moltes persones també que em trobo pel carrer o quan venen a veure, que són petits empresaris, són emprenedors, mm-hmm. i que en aquests moments, doncs, de dificultats tenen ganes de, també de tirar endavant els seus negocis, no?, de lluitar cada dia, i bàsicament amb aquestes persones és això, no?, els animo a que tirin endavant. És important, doncs, que hi hagi persones emprenedores i persones amb aquest esperit, no?, de tirar endavant malgrat les dificultats, i en aquest sentit, doncs, si... també els ofereixo, doncs, els serveis que té l'Ajuntament, no? Tenim el servei d'empresa, la finestreta única per tots els emprenedors, els empresaris, que qualsevol qüestió vinculada amb l'Ajuntament, doncs, els tràmits es fan de forma molt ràpida i molt àgil, a l'aeroport gran, o també tots els serveis de foment, però sobretot un missatge, no?, d'optimisme i d'animar-los a seguir lluitant, no? I aquest bar d'aquí és un exemple de persones joves, persones que són d'un esplai, que tenen ganes de, no?, doncs, de donar oportunitats a altres joves al barri, i que han muntat, doncs, un negoci precisament per això, no?, per donar oportunitats de futur als joves del barri. És una feina d'inserció laboral molt important, que és importantíssim. És una tasca educativa i social des de l'entitat que després també, doncs, es converteix en oportunitats laborals de futur per aquests joves, no? Mm-hmm. Aquestes experiències, la veritat és que són molt innovadores i molt interessants i són un exemple per a moltes altres entitats, penso. El que passa que no és gens fàcil, no? I a més, no és fàcil. Ara, amb les situacions que realment, vull dir, és tan greu que n'hem de parlar. I de vegades dius, bueno, és que estem tornant a parlar de la crisi ja, però és que és un tema molt, molt greu, no? Llavors, hi ha situacions realment cruels dins les famílies i ara el que tenim davant sobre la taula és una proposta d'una iniciativa legislativa popular, una ILP, que vol regular aquest dret a la renda garantida ciutadana. De què va tot això? Explica'ns una miqueta. Sí, en aquest país en els últims temps es parla molt del dret a decidir, que és un dret democràtic i que evidentment, doncs, el poble l'ha d'exercir algun dia, però penso que també s'ha de parlar del dret a subsistir i per tant aquesta és la prioritat en aquest moment. I això vol dir, doncs, que els hem d'oferir tots els serveis socials, tots els serveis possibles, doncs, perquè puguin sortir d'aquesta situació. I aquesta renda mínima d'inserció precisament és això, és que aquestes persones que viuen en aquestes situacions, que han perdut la feina, que han perdut l'habitatge, puguin tenir un mínim, una renda mínima, per poder subsistir. I Terrassa, de quina manera es posiciona? Doncs l'Ajuntament es va recolzar aquesta ILP, aquesta resolució, i a partir d'aquí, doncs, contribuirem recollint firmes perquè tot això arribi al Parlament i s'acabi aprovant aquesta proposta, que esperem que els terrassencs s'hi aboquin, no?, tingui èxit i realment, doncs, puguem parlar d'aquest dret a subsistir, que penso que és un dret bàsic de les persones i hauria de ser la prioritat ara mateix. Evidentment també el dret a decidir, però sobretot el dret a subsistir. Més queixes, perquè arriben moltes queixes, no? Potser més que no pas idees o suggeriments, moltes queixes. També, tant també arriben propostes, també idees interessants. També arriben propostes. Sí. Les anirem comentant, eh? O sigui, anirem fent un recull a veure si podem donar cabuda al màxim dins del programa. Diu un missatge del 15 d'abril. Jordi, no sabemos dónde ya poner una queja. Llevamos todo el invierno en el parque de la iglesia de San Pau a la plaza de la Constitución. La fuente no funciona, en invierno tiene un pase, pero ya que viene el buen tiempo necesitamos agua en la fuente, por favor. Pusimos una queja, dijeron que vendrían a arreglarla, pero no funciona. Què és el que li veu respondre? Precisament vaig estar ahir a aquesta plaça passejant, sí? I vaig veure. Aquesta font tenia diferents problemes des de feia bastant temps i es anava espatllant i no es trobava la solució fins que al final s'ha vist que hi havia un problema en el sistema de rec, a les canonades, i el que s'ha fet és, doncs, canviar tota la canonada i ja li vaig expressar amb aquesta senyora que d'aquí poques setmanes no estarà arreglat el problema. Molt bé, doncs es van solucionant coses, sí. No? Mira que és... Creus que és un això, bon... això ens serveix per millorar la ciutat. És el que dic, no? O sigui, les xarxes socials no és només per debatre amb la gent o per discutir, sinó que ha de servir realment, doncs, perquè la gent proposi coses, perquè ens expressi el que no funciona i a partir d'aquí, doncs, ens ajudin a governar i a millorar Terrassa. I és això que ha de servir les xarxes socials. I tot l'Ajuntament, tots els serveis municipals, penso que han d'estar orientats cap a això, no? No veure-ho com una amenaça, no? Ni com una queixa ni una crítica al ciutadà, sinó com un instrument que ens ha de permetre això, doncs, evolucionar i millorar, en definitiva. També hem vist, no només aquest, sinó a mi també m'ha arribat a través del Twitter, una queixa, no, que està bastant extensa, que diu, em pregunto què deu pensar en Jordi Ballart del comportament incívic dels treballadors de la grua municipal de Terrassa. Això està corrent bastant fotos, no, on es veuen doncs això, els cotxes de la grua mal aparcats o mal col·locats a la via pública. És un tema molt sensible i és veritat que hi ha moltes queixes,
però jo sí que el que vull fer és defensar a tots els professionals de la grua. És una feina complicada, és una feina sensible, és una feina que està exposada a crítiques, a ningú li agrada doncs, que se li emportin el cotxe i hagi de pagar una multa, però evidentment és una feina necessària. És una feina necessària doncs, per mantenir un cert ordre a l'espai públic, és una feina necessària doncs, perquè l'autobús pugui circular doncs, de forma correcta per un carrer, perquè els veïns puguin entrar també en els seus iguals, i per tant, doncs, és veritat que pot haver-hi algun comportament incorrecte, pot haver-hi algun error, que tots som humans i, no? I en tots els àmbits de la vida hi ha errors, però en general jo penso que s'ha d'admirar la feina que fan els professionals de Garbia. No? I aquestes fotos que s'han fet en aquest moment, és a dir, això s'ha comprovat? És a dir, que... Sí, es comprova tot, però esclar, moltes vegades si hi ha alguna petita conducta o alguna petita infracció, es fa doncs, per millorar una situació complicada que hi ha a la via pública, no? I a vegades per, fins i tot per temes de seguretat. Si han de no, posar-se en una zona de càrrega i descàrrega per treure un cotxe que molesta el pas d'autobús, doncs s'ha de fer, no? És com una ambulància, no? Quan va assistir a una persona que s'està morint, doncs a vegades també infringeix normes de seguretat, doncs això és el mateix. D'alguna manera també els ciutadans i ciutadanes estan molt observant, no? Clar, el dia a dia de la ciutat i també doncs, denunciant aquest tipus de coses. Està bé que hi hagi també un cert control, no? És a dir, de tots plegats perquè les coses funcionin com exacte, han de funcionar. Exacte, és el que deia abans, no? I que tots no, els mecanismes de, no, de relació i de participació de la ciutadania amb el seu ajuntament han de servir per això, perquè la gent expressa que no funciona i a partir d'aquí els que ens dediquem doncs, a gestionar els no, serveis públics doncs, puguem millorar. Molt bé. Jo em sembla que ja hem esgotat tot el temps. En el proper programa el que farem serà doncs, això, revisar aquest contenidor de preguntes que tindrem en el nostre correu electrònic del programa, amb l'alcalde@terrassa.cat, que allà ja doncs, intentarem doncs, donar resposta a través d'aquest temps, d'aquest cafè que ens hem anat prenent, i en un altre barri, en una altra cafeteria diferent. I que qualsevol ciutadà doncs, que tingui qualsevol qüestió ja sap que pels mecanismes no, de les xarxes socials o a través d'aquest correu electrònic doncs, poden fer arribar les seves peticions. Molt bé, doncs moltes gràcies per atendre'ns les nostres preguntes o les de tothom. Moltes gràcies a vosaltres. Molt bé. Què tal? Com estàs? Bé? Molt bé. Com va el barri? Molt bé. Que eres vecino del barri? Sí. Molt bé. Sí. I eres cliente, també? I cliente i amigo. I com el ves, esto, este bar? Hombre, a ver, este bar estaba súper bien, y más para la causa que se hace. Claro que sí. Vale. Ah. Una labor social muy importante lo que se hace aquí. Muy importante porque es para el barrio, para los chavales, para los jóvenes. Y yo creo que es una cosa pues que, claro que, sí. Que es lo que necesitaba ese barrio. Y el alma mater, que es el Noel, que el sin Noel. Él no sería imposible todo esto. La verdad es que ¿no? Sí. Hombre, es verdad, sin ti todo esto. Somos un montón. Bueno, pero mucha gente detrás, pero Noel. Tiene que haber alguien la cara sí, visible. Al frente, porque si no. La cara visible de. De la fábrica. De la fábrica, pero. De toda la vida. Pero hay muchísima gente muy. Muy buena y muy comprometida, y muy comprometida con el barrio. Sí. Y es lo que tiene que haber ahora, gente así, ¿no? Claro que sí. M'agrada molt tenir aquest recurs per als joves del barri, per poder ajudar a l'entitat i estem molt... Feia falta, no? Vivia a la part d'esplai, però feia falta, no? Un espai per donar sortida... Al projecte. Clar que sí, molt bé. Doncs animau-vos a que vagi molt bé això, i que hi hagi iniciatives, més iniciatives aquestes de tota la ciutat. I tant. No? Que és un exemple, al final, per tots. Molt bé.